Sí, sí, así está bien. Así está bien. ¿No? Bueno, falleres i fallers de la Falla del Toro, autoritats, amics i amigues, senyores i senyors, bon dia. I gràcies per voler compartir amb nosaltres este acte homenatge a la Real Senyera Valenciana en commemoració del 9 d'octubre de 1238, dia en què el rei Jaume I va vèncer les tropes musulmanes i feu la seva entrada a la ciutat de València. És precisament per aquesta raó que el dia 9 d'octubre es considera el dia de la Comunitat Valenciana. Anem pues, a oferir un sentit i humil homenatge a la nostra volguda terra valenciana des d'estes terres germanes de Mallorca que ens han acollit, que ens han obert els seus braços i el seu cor i ens han permès compartir en pau i harmonia les peculiaritats de la nostra cultura i les nostres arrels i tradicions. I tratant de representar la processó cívica que eixirà demà des del balcó de l'Ajuntament de València, rebrem com es mereix al nostre escenari a la Real Senyera, que serà portada per les màximes representants de la nostra comissió, les falleres majors de la Falla del Toro de l'any 2023, la fallera major infantil Sara Escudero Coloma i la fallera major Fina Jiménez Castellanos. Tot i la controvèrsia que des de fa molt de temps rodeja la Senyera Valenciana, són els fets històrics els que haurien anar dissipant certs interessos o inclús directament falsetats pròpies de la història-ficció, però òbviament mai basar-se en meres opinions o creences. Podem dir sense donar lloc a equivocar-nos que l'origen de la Senyera Valenciana es situa clara i indubtablement en el Regne d'Aragó, i més concretament en la Casa Real d'Aragó. És important recordar que la heràldica hispànica començà a establir-se a partir de l'any 1250 i a reconèixer els escuts i blasons de forma més rígida, o anem a dir en paraules actuals, estandarditzada. Més o manco podem situar al voltant d'aquell any 1250 l'establiment d'una senyera de fondo groc en dos barres roges, que era la que usava el rei Jaume I perquè aproximadament 200 anys enrere el rei Sancho Ramírez, segon rei aragonès, decidí mostrar vassallatge al papa Alejandro II i tot i que no disposem d'una certesa absoluta, el que sí sabem és que els reis d'Aragó utilitzaren les barres roges i doraes a partir d'Alfonso II, rei d'Aragó i comte de Barcelona, i tal vegada inclús abans. També és important recordar que Jaume I portaria en la seva bandera els colors roig i daurat de l'Estat Vaticà, la bandera que s'hi sembla verdadera i no l'anomenat penó de la conquesta, que sembla posterior en datació, és la que el rei Jaume I li regalà a la població de Daroca per l'important paper que les milícies de la població saragossana tingueren en la rendició musulmana de València davant les tropes de la noblesa aragonesa. I aquí ve part del conflicte de concloure que perquè el rei en Jaume portara una bandera en les barres roges i doraes, el regne de València fora conquerit per catalans, ja que actualment Catalunya fa servir la senyera quatribarrada com la seva bandera oficial. És lògic que el rei d'Aragó portara la bandera en barres roges i doraes perquè era la bandera de la Casa Real, vassalla del Vaticà, i no té absolutament res que veure en el que avui entenem per Catalunya, que seria constituïda, com bé se sap oficialment, quasi 300 anys després, en 1521 per Carlos I.
Als d'aquest any, el que ara és Catalunya era un conjunt de comtats independents i generalment mal avinguts, coneguts com la marca hispànica, de les que no tenim constància de que volgueren en ningú moment crear una entitat comuna. De fet, fins al 1258, 30 anys després de la conquesta de València, aquells comtats estaven baix l'auspici del rei de França. Aquell any de 1258, Jaume I, rei d'Aragó, de Mallorca i de València i comte de Barcelona, firmà el Tractat de Corbeil en el rei francès Louis IX, per el que es cedien a França els comtats de Carcassonne, Tolosa, Narbona i altres de la zona occitana que estaven en mans d'Aragó, és a dir, la part de França, estaven en la part de França i eren de rei d'Aragó, a canvi dels comtats de Barcelona, Besalú, Urgell, entre altres, ubicats en el territori català actual, que estaven en mans del rei francès. Per tant, van dir, bueno, canviarem els comtats perquè és més fàcil que tu tingues els de la part occitana, és a dir, jo tinc els de la part occitana i tu tingues els de la part, diguem, espanyola, no? O aragonesa en aquell cas, no? Seguint l'argument, si els 8 comtats que ocupaven el que ara és Catalunya eren francesos fins a 1258, com es pot argumentar que foren els catalans qui realment conquistaren els regnes musulmans de Mallorca 29 anys arrere en el 1229 i el València 20 anys després, en 1238, si rendien vassallatge al rei de França i per tant serien francesos? Podríem dir que és metafísicament impossible, a no ser que fem història-ficció enfront d'un fet absolutament provat com el document del Tractat de Corbeil, sobre el que no n'hi ha cap dubte que va existir. Però seguim en l'evolució de la Nostra Senyera. Anys després, Jaume II, net de Jaume I, va posar el seu blasó 3 barres roges, encara que els valencians també empraven únicament 2. No obstant, la figura capital del procés heràldic de la Senyera Valenciana fou Pere II de València i Quart d'Aragó, l'anomenat com Pere el Cerimoniós, no de massa bon record per als nostres germans mallorquins. Fou Pere el Cerimoniós, cap a 1360, qui establí de forma oficial el número de barres de la Senyera en 4, encara que ja dic que els valencians, durant alguns segles, continuaren acunyant els escuts de les seues monedes només en 2 barres, 2 barres roges, s'entén. A més, un altre punt molt important és que Pere IV, en 1375, va afegir el color blau a la Senyera en record de l'escut que els antics reis d'Aragó feien servir. Un escut completament blau en una creu blanca en pico a la part superior esquerra de l'escut que simbolitzà la victòria del regne de Navarra i Ñiguarista als musulmans i que ara figura, si se fijen, tant a la bandera d'Aragó com a l'escut de la Generalitat Valenciana. En la part blava veuran que n'hi ha una creu blanca darrere de l'escut, que apareix com a tipologia de la Generalitat Valenciana. Literalment, al manual de consells de Pere Cerimoniós es pot llegir: en adir la dita corona real a la dita señal, color azul del cual los antiguos reyes de Aragón, nuestros antecesors, solían en sus banderas llevar. Per tant, el blau en la Senyera Valenciana no és un invent del valencianisme polític dels anys 70, sinó que el blau ja té aproximadament 650 anys d'antiguitat. De nou, el conflicte és estèril davant dels fets històrics. Una altra prerrogativa que el rei Pere II atorgà a la Reial Senyera és que, en just reconeixement de la resistència oposada per València a Pedro el Cruel de Castilla, fora del dret a utilitzar sobre les seues armes la corona real. Aquesta corona que podem veure a la part de dalt sobre el blau simbolitza una corona. Aquella concessió es manté a la Senyera Valenciana perquè és a la franja blava on hi ha aquesta espècie com d'al·legoria, com si fos una corona real. També es pot llegir als documents de la Real Chancillería que tercera parte añadidura del sobredicho color se sobrepongan o entretejan o se pinten e en línea recta se pongan o impriman 3 coronas reales de oro. Són les 3 formes que se veuen en el blau. Tal com el rei havia fet el 12 de març de 1348 en la ciutat de Borriana i que a partir d'ençà va extendre per tot el regne de València. Esta consideració de Real Senyera fou oficialment establerta, junt a altres prerrogatives, en l'any 1377 i li atorga a la Senyera el mateix estatus que el d'un rei. De fet, a la Senyera Valenciana s'hi rendixen honors militars en 21 salves de canó, com si fos qualsevol monarca d'un país que té monarquia, el règim. I és per això que la bandera valenciana tampoc s'inclina mai, només davant Déu, diuen, i seguint la tradició mitjeval l'han pujada a l'escenari de forma vertical, ja ho han vist. I d'esta forma serà baixada demà verticalment, dia 9 d'octubre,
festa autonòmica de la Comunitat Valenciana des del balcó de l'Ajuntament de València. Aixina, darrere dels colors i la forma real de la senyera, hem de ser ben conscients de la gran història de realesa, valentia i lleialtat que ha de plenar-nos d'orgull i d'una identitat com a poble. Volem que els adults, i sobretot els més menuts, siguem capaços de llegir, de contrastar, d'aportar arguments sòlids i no deixar-se dur per falsetats i rocambolesques interpretacions d'història-ficció, les quals fa molts anys que venim patint. Però sempre des del respecte. En cap cas ha de servir ni per adoctrinar ni per generar conflictes, sinó tot el contrari, per compartir i enriquir social i culturalment el nostre context. I només un últim apunt sobre la llengua valenciana. Desgraciadament, darrerament ningunejada en el Congrés dels Diputats i considerada dialecte del català. Saben quina és la primera obra literària que fou impresa en Espanya com a impremta? Les trobes en l'Hos de la Verge Maria, escrita en valencià el 25 de març de 1474. 4 anys després, en 1478, es publicà la primera edició de la Bíblia dels Valencians, literalment, també en llengua valenciana. I si han llegit el Quijote, de Miguel de Cervantes, pràcticament ningú, òbviament, Miguel de Cervantes, salvà del foc al que considerava el millor llibre de cavalleries mai escrit, El tirant lo blanc, de Joan Martorell, escrit en 1460, segle d'or de la llengua valenciana. El mateix Cervantes, que coneixia perfectament la nostra llengua valenciana, escrigué d'ella: graciosa lengua, con quien solo la portuguesa puede competir en ser dulce y agradable. Cap referència al català, al qual respecte totalment, però de nou és impossible que una llengua que ha tingut un segle d'or, que fou una llengua literària i culta al segle XV, siga un dialecte d'un altre que tingué el seu creixement alguns segles després, sent molts anys anomenada com llemosina. Això està escrit, no? Tot el que dic així està més o menys escrit. Discussió absoluta, però escrit està, no? De nou, òbviament, la història-ficció. Fugint dels conflictes, òbviament, avui és un dia de festa. Com poble valencià ens hem de sentir orgullosos de la nostra història, tenim el dret de defensar-la i decidir els nostres símbols i el nom de la llengua que en paraules cervantines dolçament parlem. Avui la Falla del Toro fa este xicotet i humil homenatge a la nostra història, al valencià i a la senyera com els símbols que ens representen. I moltes gràcies. Pues serà ara el president de la nostra falla, Òscar Blanco, qui apujarà l'escenari a dirigir-nos unes paraules. Bueno, muchas gracias a todos por venir, por un día tan importante como es para nosotros los valencianos, ¿no? Y más que estamos lejos de nuestra tierra, poder compartir un 9 de octubre, aunque lo hagamos un 8. Nada, deciros que para mí, que vivo muchos años en Valencia, he visto este acto en primera fila en el ayuntamiento, es algo que si tenéis oportunidad de vivirlo y compartirlo con vuestros hijos, ya que la mayoría de aquí sois valencianos, deberíais vivirlo. Deberían vivir un día como este en Valencia y entenderíais muchas cosas sobre la señera, sobre nuestras tradiciones, nuestra cultura y nuestra yermanor, ¿vale? Somos un pueblo muy unido y quizá, no sé, yo a veces he pensado que la señera es un símbolo que une a todos los valencianos. Y por eso os invito a que la viváis, si podéis, algún día desde Valencia, ¿vale? En fin, muchas gracias por venir, por compartir este día con nosotros. Y ahora, sin más, darle paso al alcalde. Buenos días a todos. En primer lugar, agradecer la invitación y tener la oportunidad de estar aquí compartiendo con vosotros un día que para vosotros es tan especial. Yo, como muchos sabéis, no he estado en la política y soy recién llegado. Y durante este último año, que ahora ya va a ser un año que decidí dar un paso adelante,
he ido conociendo muchas cosas, aunque soy calviano de toda la vida, he tenido oportunidad de conocer muchos rincones del municipio, muchas entidades, muchas asociaciones, concretamente la vuestra es la que de alguna manera me ha sorprendido más. Me ha sorprendido muchísimo el amor, el cariño que le ponéis a vuestras tradiciones, a vuestra cultura, a vuestra historia, que le dais sentido. El hecho que estéis fuera de casa, espero que aquí os sintáis en casa, os da doble mérito en la labor que hacéis como asociación y como agrupación. Y por tanto, de aquí mi admiración y mi reconocimiento personal y como ayuntamiento. Y desde el ayuntamiento que sepáis que intentaremos daros el máximo cobertura y cariño para que podáis seguir haciendo vuestras fiestas y de vuestras fiestas parte de las fiestas nuestras. En cualquier caso, desearos un gran día de fiesta. Mañana es el Día de la Autonomía, hoy es domingo. En cualquier caso, felicidades. Estoy seguro que vosotros os lo sentís más que nadie, y estar fuera pues hace que uno se lo sienta el doble. Pero disfrutarlo, ¿no? Que habrá gente ahí también disfrutando. Muchas gracias y mil gracias. L'acte d'homenatge arriba al final, és un acte senzill, humil com han vist, però sentit. Volem agrair-los a vostès la seva assistència a aquest acte tan emotiu, tan valencià, en esta terra que, òbviament, amem també, perquè al fi i al cap és on vivim i, òbviament, som, com diríem, cosins germans, no? I ben avinguts. En nom de la Falla del Toro, desitge que hagin passat molt de gust participant d'esta festa. I ara, en presència de falleres majors, representants i autoritats, Sara i Fina, que presidiran la clausura d'este senzill homenatge, només queda posar-nos en peu per cantar tots junts l'himne de la Comunitat Valenciana. Dia. Pero frenar no ves glòries a Espanya, tots a una veu, germans vingau, i en el taller i en el camp remorege, cantis de amor, himnes de
¡Viva! ¡Viva Mallorca!